Ara que se citava les confraries, demanem que ens acompanyi el president de la Federació Nacional Catalana de Confraries de Pescadors, Antoni Abad, que ens pot oferir una radiografia clara de la situació de la pesca a Catalunya. Endavant. Poden aplaudir una mica també, si volen. Bon dia. Bon dia a tothom. Abans de dir la benvinguda, m'he quedat amb una frase que ha dit el cantautor, que no sé si està per aquí encara, que el felicito, que ha dit que... I m'he sentit el sector pesquer ben reflectit amb la frase aquesta. Ha dit, irem a ballar sense saber la música que tocaran. Doncs miri, aquesta frase és el que ens passarà a nosaltres. Irem al Consell d'Agrifish 11 i 12 de desembre a escoltar, a ballar, però no sabem en quina música ens tocarà ballar. Quedeu-vos amb aquesta frase perquè això és el que ens passarà. I més val que jo m'equivoqui i que tot vagi bé, perquè si no, la nostra estructura, la nostra pesca pot trontollar. Dit això, agrair a l'Arca que hagin muntat aquesta jornada, crec que és superinteressant, fer una jornada de reclamació pels fons FEM, perquè aquí cooperar, transformar està molt bé, però si no hi ha diners això costa molt. I molt, perquè por dinero baila el perro. Si no podem tenir uns fons estructurals per poder portar a cap totes les coses que tenim en ment, que ahir vaig poder dir-ho, no crec que això funcioni gaire. A partir d'aquí, directors, Miguel, bon amic, el director Antonio de Balears, la directora de Balears també, gràcies per ser aquí, perquè per nosaltres fer aquesta jornada aquí a Catalunya i que puguem tenir el vostre recolzament i la vostra participació, poca broma, perquè és un acte molt potent on li podem ensenyar a la resta de dir, escolti, no és que no és una pesca, no, és que és un model de vida, és un model de fer, és el nostre patrimoni. És el nostre patrimoni. Miri, Catalunya, nosaltres ara érem 32 cofradies, algunes estem fusionant, som 31, Martí, si no recordo malament, 31 cofradies, i tinc que dir que estem molt ben estructurats, perquè d'aquestes cofradies estan governades, si es pot dir govern, amb pescadors de dins que conformem els cabildos, aquests cabildos surten uns representants que se'n van a les federacions territorials on es debaten tots els problemes més menys de la província i d'aquesta federació territorial en surt una Federació Nacional Catalana de la que jo en tinc el goig de presidir i l'honor, i aquí també vull agrair que tinc membres d'aquest executiu perquè són gent molt compromesa i d'aquí us vull fer un agraïment també perquè sense vosaltres això seria tot molt difícil perquè intentem posar pau i calmar els temporals cada un a casa seu i al final el que és la catalana és un foro de debat i poder representar els interessos dels nostres pescadors arreu on tenem, que no és poc. Diu-se també que nosaltres, dintre de les nostres confradies, la nostra estructura, hi ha 3 pilars bàsics. Hi ha la flota d'arrossegament, que probablement és la que ara està en l'ull de l'huracà i és el que se'n parla més, però també tenim una flota d'encerclament molt important, que també està passant les seves penúries, que en parlarem per sobre, però en parlarem, i després tenim la flota d'arts menors. Jo dic això de la flota d'arts menors perquè a vegades són el germà petit i poder no se li presta l'atenció que caldria. Algú es pensa, jo personalment, i l'executiu de la meva junta ho tenim molt present, però els diré per què. Perquè nosaltres el que sempre hem defensat és la unió. La unió que tenim perquè sense aquesta unió la nostra estructura, que els he intentat fer un organigrama ràpid, trontollaria. Perquè ens fem falta tots. I quan dic tots, poso tots en mayúscula. Perquè les nostres llotges, dins de les nostres cofradies, que els estem, no sé com, els aportem nosaltres, deixeu-m'ho dir així, és el cavall de batalla principal que tenim. I les nostres llotges, sense el peix de tots, trontollaran. I per què ho dic això? Perquè no tindria sentit el port de Llançà, ara que veig l'amic Jordi aquí, no tindria sentit que ells agafen escamarlà i agafen moltes coses si no tinguessin aquell dèntol, aquell pagre, aquella espècie de l'art menor, aquella llagosta, que dona un plus en aquestes llotges. I això és el que les fa atractives. Per tant, quan
Hi ha algun dels nostres col·lectius, que també es passa, que no tots són flors i violes, tingueu-ho clar, però també passa de dir, aquest gran o aquest petit... No, escolteu, no, això no va per aquí. Aquí ens fem falta tots. I quan dic tots, ho extrapolaria a les altres comunitats autònomes, als altres pescadors veïns nostres, tant per Llevant com per Garbí, tant els francesos, i entenc els francesos amb els italians, com nosaltres amb els companys de València i de Balears, que són els que tenim més a prop. Això és unió de tots, perquè si no hi ha aquesta unió, jo crec personalment, ja els he dit abans i no vull repetir la paraula, però això es pot escurar cap a un costat o cap a l'altre i no portarà res de bo. A banda d'això, dius que hi ha una sèrie de reivindicacions que no voldria deixar l'espai per dir-ho, els arts menors, aquestes embarcacions més petitones que van 1, 2, màxim 3 persones, que se'n fan un fart de treballar, se'n fan un fart, i d'aquí vull fer un reconeixement també a la figura de la dona, que sempre ha estat, ja no diré darrere, sinó al davant de molts pescadors, sobretot amb els arts menors, perquè quan el marit o el company va a pescar, elles estan o remendant o empatillant palangres, a més de la feina de casa, que és mal reconeguda, no? Però vull dir, ojo, perquè, i parlo del nostre sector català, la figura de la dona, poc reconeguda, però al davant del pescador ha sigut una figura clau per poder portar al cap, la nostra feina del dia a dia. I avui era un dia per reconèixer-ho, no? Però parlant dels arts menors, una reivindicació bàsica és que els hem de lluitar com sigui, director, hem de lluitar com sigui perquè tinguin un augment de la quota de la tonyina. Se li ha de reconèixer la gran feinada que han fet amb la cogestió. La cogestió, que és una eina que ara tothom se n'emplena la boca, perquè això queda bé, i tothom en parla ara, però és que aquí hi ha hagut una feina ingent de pescadors, de la direcció general, brutal, com diria aquell cuiner, perquè són moltes hores als vespres, acabat de la teva jornada de treball, estar-te allà, discutir-te amb els companys, perquè ens discutim, de bona manera, però ens discutim, i que venen el personal de la direcció general, que venen de Barcelona, i venen un port com a casa nostra allà dalt, o la Ràpita allà baix, o les cases del Canà, i acaben a les tantes a casa. També és una feina poc agraïda, però això ens porta uns fruits, perquè que el pescador es pugui sentar en una taula on tingui l'administració, una ONG, perquè calen per posar pau en el nostre sector, perquè som com som, i calen les ONGs. A vegades ens diuen coses que poden no ens agraden gaire, però això jo crec que enriqueix el debat, no? Els pescadors i la comunitat científica ara comencem a veure els fruits. I aquests fruits són els que, malauradament, la Unió Europea veig que o són una mica sords o no els hi sabem explicar o, en definitiva, no ho entenen, perquè si entenguessin tot això que s'està fent, com dirien en castellà, otro gallo cantaria, no? A més, veig que al sector pesquer tenim un repte superimportant. Parlant dels arts menors, parlant de l'augment de la quota de tonyina que hem de reclamar sí o sí per aquesta gent, perquè és una vàlvula d'escape que poden tenir, hem de ser valents i ens hem d'enfrontar als reptes, que també en parlarem més endavant, i penso que una cosa com el que és l'MSC, que els hi pot donar un plus, que el pescador a dia d'avui, alguns, ho veuen llunyà, però el món va molt ràpid, les normatives canvien molt ràpides, o ens adequem a això o patirem. Per tant, jo recordo, hi havia el president Mas que deia, ho havia sentit moltes vegades, que havia dit que s'ha de tenir el cap fred, que nosaltres li tenim, el cor calent per fer coses, que també li tenim, el puny ferm, que sabem on volem anar, i vaig poder-ho explicar, i els peus a terra. El sector pesquer català, me sento superidentificat amb aquesta frase. Nosaltres sabem on estem, on volem anar, i és que l'important és que sabem com anar-hi. Només reclamem a la Unió Europea que digui, escolta, seny i sentit comú, acosta't a la comunitat pesquera, les coses no els estem fent malament, al revés, apreneu del pescador, que sap el que sap, i no és poc, i jo crec que les coses ens anirien molt millor. Parlant de l'encerclament, què tinc a dir, pobra gent, estan patint, perquè, a més, hi ha moltes coses que podríem
discutir del per què li passa tot això a l'encerclament, no? Però el que és cert és que està passant uns moments durs, uns moments difícils, i quan dic durs i difícils vull dir que no estan percebent uns ingressos per la feina que fan. Primera, perquè no tenim el peix a casa que teníem abans, no vull entrar al per què, que això seria un debat de dies, o com a mínim de moltes hores, però, torno a dir, ens hem d'adequar als reptes. Hem de lluitar també perquè l'encerclament tingui la seva quota de tonyina. És un peix que els està fent... A més, és que no ho diu el sector pesquer, és que això està avalat per comunitats científiques. És un peix que no diré que fa mal en els bancs de petits pelàgics, però ajudar no ajuda, i a més de no ajudar el que coneix una mica aquest món, quan el cardumen, la mola de peix blau s'ajunta, com t'entrin les tonyines, allò es dispersa tot i el pescador haurà passat la nit treballant i no en portarà ni 5 de calaix a casa. Per tant, és una reivindicació que crec que li fa molta falta en el sector de l'encerclament. No. A més de que s'haurà d'adaptar al reglament de control, que miri si fan coses en disbarats, que s'estan... El temps? Vaig molt curt? No. Bueno. Vale. I és que estic molt còmode, perquè estic entre amics i em podria regalar 2 dies parlant de la nostra problemàtica, que no és poc. Però bueno, voy al lío. Ho farem ràpid. S'hauria d'adequar el reglament de control a la flota d'encerclament. És bàsic. Se n'emplenen la boca que el peix ha de venir amb les màximes qualitats, tot ha d'estar molt bé, i a l'hora de la veritat no ens deixen portar aquell peix que hem refrescat en gel, no ens el deixen pesar amb aquell gel. Mireu quin disbarat més gros. Per què? Correm a lo de sempre, perquè hi ha una sèrie de senyors que legislen en un lloc molt lluny d'aquí que no tenen ni idea del que es fa aquí. Com a mínim, que es dignin a venir i ho podran veure. Hi ha el germà gran, que ve l'arrossegament. Què els hi tinc a dir de l'arrossegament? Doncs reclamem, ja ho ha dit tot l'Iciar, pràcticament, Iciar, que et felicito per l'exposició, 180 dies, perquè és que menys de 180 dies no serem rentables. És que ja no vull parlar de la part armadora, és que parlo de la part social. És que els mariners se n'aniran, i és que és molt lògic que se'n vagin. Per què? Doncs perquè tots tenim fills, han d'anar al súper, s'han de pagar lloguers i s'han de pagar moltes coses. I torno a dir una altra dita, si por dinero baila el perro, si la gent no es guanya la vida, és impossible que aguantin. Per més bé que estiguin en les empreses, que hi estan, perquè tenim tripulacions, jo almenys fa 20 anys que estan a casa, se n'aniran, perquè si no es guanyen la vida, per més bé que estiguis, te n'has d'anar. No entraré més amb l'arrossegament, perquè ja ho va dir l'Iciar, no? Però estan a l'ojo de l'huracán, us demano que comunitats autònomes, sobretot, i jo soc pescador, quan anem a Brussel·les, jo demano que el missatge sigui sempre el mateix de tots. Després ja arreglarem les especificitats de cada territori, però a la Unió Europea, entenc jo, per les poquetes vegades que he estat, el missatge ha de ser contundent i clar. Com diria aquell les 3 Cs, Toni, que parlàvem l'altre dia. Clara, conciso i concreto. O sigui, no podem badar. El missatge és aquest. A partir d'aquí ja ens ho farem després a casa, el més bé que puguem. Però si no anem amb un missatge clar, malament. Per poder fer totes aquestes coses, quines coses tenim a l'abast? Doncs l'administració ens ha posat unes eines que les eines soles no van. Si no les agafem, això no funciona. I quines eines tenim? Tenim uns GALP, que avui en parlarem. Tenim uns GALP. Sí, clar. Tenim 5 GALPs en el nostre territori. Ideal, fantàstic. Per una vegada a la vida, algú devia pensar de dir, ostres, donem uns diners a la gent del territori que realment sabran les mancances del territori. Ideal, perquè els fons FEMP estan molt bé, però ens venen normativa, tot pom, has de fer això i això. Gran diferència amb els GALP. Els GALP et donen una partida pressupostària i la gent del territori avalua els projectes, ho mira bé i, baix el seu criteri, que no és poco, reparteix aquest fons. Un èxit, l'únic que hem de tenir, i això ho dirigeixo als gerents dels GALPs. GALP, Grup d'Acció Local Pesquer. Això pivota baix la pesca. Està molt bé que tots hi participem, fantàstic, però pivota baix la pesca. Ho dic perquè a vegades pot haver-hi... Ens deixem portar. Que ningú s'oblidi. GALP, Grup d'Acció Local Pesquer. Quines eines més tenim? Les OPPs.
Bueno, a Catalunya en tenim, si no recordo, 3, no? 5 OPPs, no? 5 ja? Imagina't. 5 OPPs. Una altra, unes eines que ens posen a l'abast del sector pesquer perquè puguem revaloritzar el nostre producte. I tornem a estar el mateix. Per poder revaloritzar el nostre producte, fer jornades, poder fer campanyes publicitàries, poder fer tot això, si ens fiquem en aquesta organització de productors pesquers, venen dotades econòmicament molt bé i hem de ser lo suficientment hàbils i espavilats per poder-ho agafar i fer-ho servir. Què més fa el sector pesquer català? I acabo ràpid, estem participant en un munt de projectes, a vegades poc reconeguts, i els fons FEMPA ens ha permès donar visualització en aquests projectes. Com quins? Estem participant en el projecte Pescaneta. Algú d'aquí ha treballat i ha col·laborat amb el projecte i el coneix bé. Escolti, cada dia, avui, si a tota la costa és bon temps, que no ho sé, perquè estan aquí no ho sé, i tindrem la vora de 600 pescadors que estan recollint, no diré deixalles ni brossa, però estan recollint coses que hi ha al mar que el pescador no ha tirat, tinguin clar. I aquest projecte ens pot dir a on hi ha més brossa. Per sort nostra, i ho sabem, però a on hi ha desembocadors de rius i hi ha densitats demogràfiques importants, doncs malauradament allà n'hi ha un món. I això, aquest projecte, el Pescaneta famós, que vostès crec que n'han sentit parlar, és el que ens permet fer aquesta visualització. Primer, la gran feinada que fa el pescador, que se'ns comença a reconèixer, i això està molt bé, i d'aquí vull agrair a la societat civil aquest agraïment, perquè cada vegada ens arriben més mostres de dir, nois, esteu fent les coses ben fetes, estem amb vosaltres. Quan no les fem bé, també ens ho diuen, però quan les fas bé, doncs escolta, també agrada que et toquin la mala espatlla i diguin, tu, seguiu fent això, que això està bé. I d'aquí vull fer un agraïment a tot aquest esforç que estan fent tots els pescadors i les cofradies amb el projecte Pescaneta, perquè realment, si poguéssim tenir tota la brossa que s'ha tret amb 4 anys que fa que ho fem? No sé, m'ho he apuntat per aquí, no m'ho veig. 4 anys? Em penso que hi ha 120.000 litres, he apuntat, de residu que si ho fiquéssim aquí a fora amb un pilot ens quedaríem esparverats de la muntanya que hi hauria. I això ho ha fet el sector pesquer, altruistament. I de bona grat, Però aquests fons ens han permès estar en el projecte Pescaneta i poder-hi donar visualització. Hi ha el sector pesquer que també està fent el projecte Life EcoRest. Algú d'aquí ja li sona, però potser algú no. Doncs miri, estem recollint corals. No recollint, no és la paraula dir recollint. Nosaltres pescant, accidentalment, doncs a vegades, sobretot els arts menors, accidentalment agafem alguna gorgònia o algun corall i nosaltres, anant per terra, desclavant el peix i tot això, doncs aquest corall, que no tenia cap interès econòmic, doncs el tiraves a l'aigua un altre cop. Però què passava? Que aquest corall el tiraves en un lloc on no era el seu hàbitat principal, amb la qual cosa aquest corall, el més fàcil que podia passar és que no s'adaptés a aquell terra, a aquell fons i acabés morint-se. Això, ja que els científics ens van proposar participar en el projecte Life EcoRest, ens ha ensenyat dues coses. Que aquest corall l'hem de tirar a on l'hem agafat, cosa que no sabíem, o molts no sabíem, jo no ho sabia, i per altra banda, si no el cuidàvem una mica, quedava dèbil, perquè potser el tiràvem al cap de 3 hores i aquest corall acabava morint-se. Què fa aquest projecte? Dotat amb fons FEM per poder fer aquesta acció. Agafem el corall, el posem a bord d'un bojoles, el portem en terra a les cofradies, Vilanova veig en Jaume, que també ho tenim allà, Jaume, vam fer la presentació a casa vostra, es agafa aquest corall, es posa a la piscina, els científics el que fan és posar-los una papilla perquè es facin forts i es tornin a quedar ben valents, els hi enganxem un nòdul, o sigui, una pedreta, els hi enganxem i quan els veuen els científics que aquest corall està fort, el tornem a tirar a on l'hem agafat. Ara no el tinc aquí, però ha sigut una pena, perquè podíem haver portat les imatges i llocs on no hi havia corall, ara hi ha un bosc. Ara hi ha un bosc. I això ho fa el sector pesquer. I això se li ha de tenir en compte de totes aquestes coses que fan. Perquè si no ho fa el sector pesquer, permeti'm, i ho dic així, no ho fa ningú, A l'estiu tots ens agrada anar al mar i a la platja i tal. A l'hivern no hi ha ni el tato allà,
Jordi, a casa nostra aquesta setmana, amb el temporal de tramuntana que hi havia, allà no hi havia ningú. El pescador hi era, I això és el que hem de posar en valor. I acabo perquè me queden 3 minutets. Jo voldria fer 3 reflexions finals, perquè jo no ho veig. Tenim un sector pesquer català amb molta... Dic català, però per el que conec els companys, un sector pesquer amb molta inquietud, molta. Aquesta inquietud l'hem de fer servir amb la frase que us deia abans, de dir no podem defallir, el sistema és el que és, la Unió Europea és la que és. Em dirigeixo als meus companys, no esperem que ningú ens faci la feina, o ho fem nosaltres o malament anirem. Una altra cosa, i ahir li vam poder agrair al conseller i a la direcció general, ens acompanyaran, això sí, però la feina l'hem de fer nosaltres. I hem de ser lo suficientment hàbils per agafar el poquet de bo que té el sistema, que alguna deu tenir de bo. Segur que si busquem, alguna treu de bo. La gran majoria, ja ho ha dit l'ICIAR, el MAP, això no ha funcionat. No sé si la paraula és no ha funcionat, però no ha estat adequat a la realitat que vivim els molls i hem d'aprofitar el poquet que tingui de bo. Que algú té, Hem d'aprofitar les eines que ens han posat a la mà, com els GALP, les OPPs, els comitès de cogestió. Sé que és un rotllo a vegades això a les nits, perquè jo també hi vaig, i acabat de treballar tot el dia, ara el comitè de cogestió, ara venen els de Barcelona. És una punyeta, us ho ben garanteixo. Però al final ho fem i hi som i en veiem els resultats. Ara hi són els resultats. Ens hem d'adequar als temps. Jo només diria, ja per acabar, unió, no serveix de res que tots anem a la nostra. Ens podem, deixeu-me parlar l'expressió com els pescadors, ja ens podem matar a les nostres cofradies i dins de tot el que fem. Quan sortim a fora, el missatge ha de ser del mateix, ha de ser contundent i ha de ser clar. Gràcies i un plaer haver estat aquí.